Per Jaleos no serà aquesta setmana. L'Atleti Balears inicia demà contra el Mirandés l'eliminatòria definitiva per l'ascens a segona divisió A. Partit que podeu veure en directe aquí a Metres Televisió a les 18:45. L'equip ha fet avui de matí, per cert, el darrer entrenament, abans de viatjar després cap a Bilbao ja. Francesc Pollana és l'únic representant d'aquell equip que la temporada 2011-2012 ja es va jugar a l'ascens amb el Mirandés. L'eliminatòria es repeteix. Pollana confia i està convençut que el desenllaç serà un altre. L'Atleti Balears reviu la seva pròpia història. Demà contra el Mirandés inicia en dur l'eliminatòria definitiva cap a la segona divisió. Les coses són així i ens tornem a creuar contra el Mirandés en un eliminatori final per poble la segona. Pollana és l'únic representant que queda d'aquella plantilla. Les similituds en la temporada 2011-2012 hi són, però hi ha matisos. Jo penso que dos ara quatre partits en el mateix nivell de tensió i abans era tot concentrat en dos partits per poble ja. El Montuïré preveu una eliminatòria ajustada. Perquè s'ha demostrat que les dues eliminatòries que han jugat ha hagut poques ocasions i per lo més mínim s'ha cantat per una banda o cap a l'altra. En els dos partits va haver molt poques ocasions i un poc m'espero, un poc el mateix a mi a Miranda i aquí. Demà serà en Duba i com antany l'equip comptarà amb el suport dels seus aficionats. De més, 300 balèricos animaran des de la grada. És important que notis des de la grada que t'empenyen. Evidentment que se sofreix molt, ho sé, per els familiars i per a mi sempre m'ho comenta el que m'ho feia sofrir. Passi el que passi, la tornada jugarà el proper diumenge a Palma. Som el ferit, tindrà la darrera paraula. Són molts d'anys lluitant amb l'Atlètic Balears per poder pujar, en el meu cas, l'aficionat també som mereix després de més de 50 anys i esperem que sigui la nostra, esperem.